Els Mossos d'Esquadra de Granollers han denunciat el responsable d'un establiment comercial de la ciutat per vendre alcohol a menors d'edat. La denúncia s'ha pogut posar després que una mare informés als Mossos que dies enrere la seva filla menor d'edat havia patit una intoxicació etílica provocada per la ingesta de l'alcohol que acabava de comprar en un establiment sense que ningú li demanés acreditar la seva majoria d'edat. Els agents van anar controlant l'establiment i uns dies més tard van corroborar la informació de la mare, ja que van detectar com menors d'edat compraven alcohol dins de la botiga sense que ningú els demanés el DNI. Per aquests fets, els Mossos han denunciat el responsable de la botiga d'alimentació al Departament de Salut. Els establiments comercials no poden vendre alcohol de cap tipus als menors d'edat i tenen l'obligació d'assegurar-se que els compradors tenen més de 18 anys.